La carretera entre Sant Josep i Sant Antoni és una de les més antigues de l'illa i de les més transitades. El Consell d'Eivissa n'és titular. No compta amb vorals ni parades d'autobusos, però sí amb encreuaments d'accés a platges que provoquen embussos importants durant l'estiu. Sant Josep vol dotar-li de més facilitats per als usuaris i ha parlat amb el Consell. Mariano Juan sí que va estar molt receptiu, va entendre totes les nostres reivindicacions, ens va dir que començarien a estudiar-lo i començarien a parlar amb seus tècnics. S'havia acabat des de Sant Antoni a Sant Josep, és una de les vies més transitades de l'illa d'Eivissa, i que és titularitat insular del Consell Insular i que hauran d'arreglar. Sant Josep diu que és una reivindicació d'anys, l'ampliació de la carretera fins a Sant Antoni, però ara demanen més, com treure del centre del poble gran part del trànsit que es dirigeix a platges i a zones com Escobells, amb una circunvalació. Nosaltres el que entenem és que, a banda que es faci aquesta reforma, s'hauria de treure, si no tot és trànsit, si bona part és trànsit, que no queda Sant Josep, que només passa. La reforma integral de la carretera cap a Sant Antoni seria a mitjà termini, però delegant en el consistori, el Consell creu que la creació de rodones, com a la intersecció de Platges de Compte i Sant Agustí, podria fer-se abans. Que sí que parlem de mig plaç, però obres que es poden fer a curt plaç, com alguna rotonda, per exemple, es podria fer l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament són més àgils i el que hem de fer és recolzar financerament i també en les tramitacions burocràtiques en els ajuntaments. No, nosaltres és la línia que proposam. D'altra banda, el Consell substituirà en les pròximes setmanes el sistema de contenció de vehicles de la carretera d'Escobells, perilloses per les seves vores tallants per a motoristes i ciclistes, per un nou sistema adaptat a les recomanacions vigents, amb un pressupost de 74.000 euros.